Gràcies, senyora Albiol. D'acord, gràcies de nou. Dilluns el senyor Francesc va demanar disculpes d'aquest fet que s'exposa als motius, a l'exposició de motius de la moció. Unes disculpes que, per cert, agraïm perquè és cert que no sempre és el que solen fer els nostres governants, i va dir que era una decisió familiar, que era correcta i compatible amb la normativa i que, cita textualment el que he vist a premsa, entenc el rebombori i el cabreig de molts ciutadans que segurament no han entès aquesta decisió que vaig prendre en el meu àmbit privat, però que transcendeix per la meva responsabilitat. El problema que nosaltres tenim amb aquestes paraules, més que amb el fet que també, però amb aquestes paraules, és que amb aquestes declaracions de l'alcalde el passat dilluns, el que transmet és que jo no he fet res malament i sou vosaltres que no ho enteneu, que exagereu, però com soc tan bona persona, abandonaré la meva residència d'estiu per estar en el poble que governe. No sóc jo el problema, eres tu, però jo amb un gest que m'honora em sacrificaré per tu. I amb això s'intenta tancar un tema generat pel mateix alcalde, mostrant-lo com una cosa privada. Però no és així. No és que transcendisca una cosa privada, és que no és privat perquè té conseqüències públiques i conseqüències molt profundes. Perquè, per al nostre entendre, l'alcalde amb això ha soscavat la legitimitat que necessita qualsevol governant per a fer això mateix, governar en una societat democràtica. L'Estat, el que vostè, senyor Francesc, representa a nivell local, té el monopoli, és així, de l'ús legítim de la força, però el que sustenta la seva autoritat per a governar és la seva capacitat per fer acomplir les decisions que prenga vostè i altres instàncies del govern i que això es sustenta precisament en la seva legitimitat. És el respecte que sàpiga generar entre la seva ciutadania i la idea de que estem en bones mans i podem confiar. La decisió, jo crec que molt equivocada, del seu trasllat a Penàguila posa en evidència que no acabem d'estar en bones mans, perquè anar-se'n d'una ciutat amb unes elevadíssimes taxes d'incidència de la Covid que ens han posat i encara estem al centre de totes les mirades a nivell espanyol, el que demostra és una important negligència. Ha dit, i no ho dubte, que no estava de vacances, és cert, i dona fe perquè hem mantingut reunions puntuals, algunes al mateix Ajuntament de manera presencial, fins i tot, amb totes les mesures de seguretat, això també. Però sí, la qüestió simbòlica és fonamental, perquè la legitimitat és simbòlica. Al mateix temps que ens demanaven aquests vídeos que vostè feia, que ens portaren bé, que ens tancarem en casa, vostè se n'anava a una caseta del camp. I al mateix temps que es defensava la importància de l'Smart City, del coneixement per a marcar el rumb de la nostra ciutat, trencava el tancament perimetral per anar a missa. Que una missa em direu que és cultura, i d'acord, ho accepte, però resulta que museus, teatres, biblioteques, encara en aquest moment i ara també estaven tancats. Per tant, és un munt de contradiccions, totes plenes, que ens fan desconfiar d'aquell que ens governa. Amb quina força podrà ara, em pregunte de veritat, demanar a les alcoianes i alcoians res? Si és que les xarxes estan plenes de memes i de xistes sobre vostè, si els mitjans de comunicació d'abast estatal han ridiculitzat aquesta decisió, quina legitimitat té? I això, de veritat, no crec que sigui una qüestió personal. Sé que a vegades ens agrada molt traslladar-lo a la qüestió privada o a la qüestió personal i dirigir fins i tot males paraules a la persona, però no, és una cosa que ens afecta més enllà perquè afecta la imatge i a la percepció que té la ciutadania dels seus governants en general, i minva la capacitat de fer acomplir normes. Avui, ara, precisament, quan més complicades, després d'un any de pandèmia, quan més complicades són que les acomplim com a ciutadans, perquè és cert, i ho hem d'assumir, que estem molt cansats, que estem exhausts, que se'ns esgoten la paciència, se'ns esgoten les forces per a complir les normes que són necessàries o que ens han fet creure que són necessàries, Jo entenc que sí, però que també des dels governants, des dels nostres governants, se'ns ha repetit una i una altra vegada que són necessàries i que hem d'acomplir, Per tant, crec que el vostre comportament, com d'altres, ja he dit que és una cosa col·lectiva,
ha perjudicat a la societat en general en el present i en el futur immediat. No és un problema personal, és un problema polític, és un problema públic, col·lectiu. I això volia reprendre breument el que m'havia quedat fora, perquè jo crec que també hem d'entendre que el que va passar, aquest trasllat a Penàguila, és acceptar la desigualtat entre les persones totalment. Mentre els sanitaris es deixaven la salut, cuidant els malalts, mentre els mestres, caixeres de supermercat, professionals de la neteja es posen en risc cada dia, mentre els hostelers i treballadors de les activitats extraescolars, de gimnasos, no saben com podran sobreviure sense ingressos, mentre els nostres fills no poden anar als parcs ni poden practicar l'esport, l'alcalde i la seva família estaven en una casa de camp. I això ho hem de tindre en compte perquè no és una qüestió únicament estètica, és una qüestió de que no és encertat mostrar així a l'alcalde, al meu alcalde, que és el senyor Francesc, i a qualsevol alcalde o a qualsevol governant. No es pot acceptar això i tampoc entenc que amb 11 regidors més i amb 9 assessors ningú li diguera que no era una bona decisió. Estaria bé que realment cuidaren del nostre alcalde perquè és del seu partit, però és de tots els alcoians i alcoianes i això és molt important. Nosaltres acceptem la reprovació de l'alcalde. Creiem que no pot ser d'una altra manera. És un rebuig simbòlic també, perquè sí, estem parlant tot el rato de simbolismes, però allò simbòlic, en sociologia diem que allò que prenem com a real té conseqüències reals, i això és important, té conseqüències reals. La segona intervenció és un minut i perquè un minut afecta el terreny institucional. No estem parlant de persones, no estem parlant de partits, sinó d'institucions. I les institucions, senyor Martínez, són política. Gràcies.